construcció dels darrers 50 anys, reduïda en flames. Així ho ha volgut l'artista Quico Mena, que després de meditar-ho durant molts anys, ha decidit cremar part de la seva obra aquest dissabte a la plaça Sant Jordi de la Roca del Vallès. El pintor ha escollit els quadres que per ell han perdut el valor que haurien de tenir i els hi ha calat foc. Forma part de la meva manera d'entendre l'art i d'entendre la vida. També has de dir que això no és cap reivindicació de res. Això és la meva manera d'entendre com jo sóc, el que pinto i la meva vida. No regalo cap quadre a ningú d'aquests que cremo, ni ven cap quadre d'aquests que cremo. Vol dir que és una decisió que no té res a veure amb la part material. Una altra decisió que Quico Mena tenia clara és que aquesta cremada havia de ser una celebració popular, un comiat a les seves obres en un ambient festiu, amb música en directe, una botifarrada i un servei de bar. Quan ens va venir a explicar el seu projecte i el que volia fer i de més, doncs ens va semblar molt bona idea, perquè al final crec que tenir un artista en el poble i poder-lo doncs, exposar i que la gent conegui la seva obra, perquè al final doncs, potser coneixen els més afins o potser la gent que el coneix i de més, però que es pugui conèixer a nivell de poble, doncs creiem que era una molt bona iniciativa. Aplegar el poble al voltant de les flames també té un significat molt especial per a Quico Mena. El foc té un fort simbolisme per a l'artista perquè purifica i crea un ambient molt místic. Una combinació perfecta per acomiadar part de la seva obra amb una performance que ha marcat un abans i un després en la seva carrera.